Fa prop d'un mes, en aquesta mateixa sala, presentàvem amb totes les persones que recolzaven aquesta campanya, presentàvem i de cara a la matriculació dels xiquets i xiquetes que s'anaven a incorporar en les escoles, presentàvem la campanya de promoció, de publicitat, d'informació a les famílies valencianes sobre la campanya de matriculació i que matricularen els seus fills en l'escola en valencià. La demanda, en tot moment, la demanda inicial supera en tot moment a l'oferta d'ensenyament en valencià. Mireu, unes dades significatives. Dels 1.726 centres d'infantil i primària, tant públics com concertats, només ofereixen ensenyament en valencià 774. Això suposa el 44,8% de l'oferta. Si tots els centres, atenció, si tots els centres oferiren alguna línia d'ensenyament en valencià, es podria duplicar clarament l'oferta. I aleshores, al voltant de 94.000 alumnes més, fixeu-se, 94.000 alumnes més podrien estudiar en valencià. Per això, dels actuals 129.000, per a redondejar, alumnes que estudien ensenyament en valencià en el curs 2007-2008, ho podrien fer 220.000. I un 52% dels escolars valencians estudiarien en valencià front a l'actual 30%. He fet un estudi de camp extretes de 600 centres del conjunt del País Valencià que ofereixen ensenyament en valencià, tant sigui com un programa d'ensenyament en valencià com un programa de pla d'immersió lingüística. L'estudi l'hem pogut centrar en els nostres mitjans d'escola valenciana a més de 150 municipis, en els quals estan els principals nuclis de població com Castelló, València, Alacant o Elx. I al conjunt hem pogut arribar a 10 comarques, a la Plana, a les Hortes, al Camp de Túria, al Camp de Morvedre, a la Ribera Alta, a la Ribera Baixa, a la Vall d'Albaida, a l'Alcoià, al Comtat, i al Comtat, a la Marina Alta, a la Marina Baixa, a la Costera, a l'Alt Vinalopó, al Baix Vinalopó, les Valls del Vinalopó i l'Alacantí. Per tant, en els nostres mitjans hem pogut fer un treball de camp molt concret, en telefonades, en presència en les escoles i, per tant, traure quina era l'oferta, quina era la demanda que ha hagut i, per tant, les conclusions tenen una base prou científica. Gràcies. Hola, bon dia. Jo soc Irma Bruñuel i el meu fill estudia en 4 anys en el Col·legi Públic de Raquel Pallà, en València. En primer lloc, voldria assenyalar que l'administració valenciana garanteix que totes les famílies que vulguin que els seus fills i filles estudien en castellà ho puguen fer. Però no passa el mateix cas quan és el cas de l'ensenyament en valencià. En el nostre cas, el del Col·legi Públic Raquel Pallà, n'hi ha 39 famílies en el cicle d'infantil que volen que els seus fills i filles estudien en valencià. I a hores d'ara la Conselleria no garanteix aquesta decisió. Pepa Aznar, jo sóc una mare del Col·legi 9 d'Octubre i en el nostre col·legi ja fa 5 o 6 anys que la demanda de places en valencià supera a l'oferta. El que passava els 3 anys és que superaven, eren 4 o 5 famílies les que quedaven en castellà i al següent curs, quan passaven a 4 anys, ampliaven la ràtio del grup de valencià, de manera que quedava una classe del programa en valencià en 22-25 alumnes i la classe de castellà estaven a 10-12 alumnes. En l'any 2006-2007, en el curs 2006-2007, el claustre del professorat i el Consell Escolar van demanar el canvi de programa per a que les dues línies foren en valencià, perquè es veia que cada any anava augmentant aquesta demanda. El curs passat, que va ser quan va entrar el meu fill, van haver 36 sol·licituds per a línia en valencià
i només 3 sol·licituds per a línia en castellà. Tota la gent que no cabia en la línia en valencià automàticament va ser obligada, perquè la paraula és obligada, a matricular els seus fills en línia en castellà. Van començar, es van juntar els pares, van posar una demanda a Conselleria, un recurs, no ens van contestar, igual que abans de començar el curs, el dia abans de començar el curs no sabíem encara si anava a ser acceptada aquesta demanda de l'escola, del Consell Escolar, per a que les dues línies foren en valencià. O sigui que Conselleria no es digna ni a contestar-nos per escrit dient que es denega la nostra demanda. Presentem el recurs i de nou ens contesten en silenci administratiu. Per lo vist no tenim dret ni a que es responguen ni a que es contesten. Ara ha arribat el període de matrícula per al curs vinent. Les famílies que estem en el nostre cas demanàrem el canvi de línia per a que aquest grup que ja existia de 3 anys el curs que ve poguera cursar en valencià. Feren una sol·licitud de canvi de línia. De 24 xiquets que estan actualment matriculats, 20 famílies han demanat aquest canvi de línia, només 4 no l'han sol·licitat i de moment tampoc ens han contestat. Hola, bon dia. Jo soc Mar Navarro, soc una de les mares d'un dels xiquets que entren este any en infantil i el meu fill és un dels casos que s'ha sol·licitat en línia en valencià i l'han posat en la línia en castellà, en la llista, no sé el per què, perquè estan exigint una forma d'estudi que no és el que demanen els pares. Entonces, com dia la meva companyera, duguem així totes les signatures de tots els pares, de totes les sol·licituds, perquè enguany, com deia, són 43, que d'aquestes 43, 5 sol·licituds són en valencià, però que d'aquestes 5 n'hi ha 4 famílies de 4 xiquets que la segona opció és en valencià. Entonces, realment, n'hi ha solament una sol·licitud en qual demana la línia en castellà. Entonces, després d'esta roda de premsa, se n'anem a Conselleria a demanar d'alguna forma que per lo menos ens donen una resposta i que ens diguen els nostres fills el setembre on van anar, si en la línia que nosaltres demanem o en la que ens estan imposant. Gràcies. Bé, en definitiva, crec que el nostre centre és un exemple de que des de la pluralitat, siga quin siga el signe polític o l'ideari religiós o laic, es pot fer una defensa del país i de la llengua i que des de la fermesa i la valentia es pot fer un gran bé als ciutadans i valencians i valencianes que creuen que val la pena no renunciar i lluitar pels 3 definitoris que ens caracteritzen com a poble i també mostrar a les autoritats polítiques que aquest és el nostre desig i el nostre compromís.